pas ara el moment d'explicar-vos la importància de la seva actuació a favor del conegut Pacte dels Vigatans o de Sant Sebastià. D'altres en diran alguna cosa. Jo simplement voldria donar-vos la benvinguda i voldria remarcar que la seva actuació fou eminentment adient a la seva condició pastoral. L'Església no pot estar mai al marge del bé del poble, dels seus drets i de la seva idiosincràsia. Com diu el Concili Vaticà II, els goigs i les esperances, els anhels i els desigs, els dolors i els problemes de la gent han de ser sempre tasques pròpies dels cristians. Per tant, el doctor Llorenç Tomàs, amb la seva actuació, fou el rector que va ser donar un cop de mà a les aspiracions d'un poble que buscava un esdevenidor més just i més humà. D'aquí, doncs, que sigui el meu goig de retre aquest homenatge al doctor Llorenç Tomàs i sigui també el meu propòsit de continuar a la mateixa tasca a favor del redreçament del poble català. Estem avui aquí per celebrar que fa 308 anys, va ser ahir, uns patriotes catalans convocats per el doctor Llorenç Tomàs i Costa, riuprimerenc d'adopció, que, com tots sabeu, va néixer a la Seu d'Urgell i per aquesta raó vull agrair la presència del municipi de la Seu d'Urgell en la persona del regidor, senyor Jordi Martí. Com deia abans, avui estem de celebració. Celebrem que uns patriotes catalans es van reunir per fer front a les injustícies dels Borbons vers a Catalunya i els catalans. Per aquesta raó és important recordar que no van aconseguir el seu objectiu. I en aquest acte, a més d'estar de festa, no estaria de més que reflexionéssim sobre quina és la situació en aquests moments de Catalunya i els catalans. Vull deixar-vos amb aquesta reflexió, perquè crec que és important que agafem el relleu d'aquests patriotes catalans i amb el seny que caracteritza el nostre poble, prendre les mesures adequades. És un privilegi i un plaer estar amb vosaltres. Avui m'han convidat amb la meva modestíssima condició d'historiador i també de novel·lista, que era fa uns anys, quan la vida per mi era més alegre i relaxada. Però bé, de tant en tant la vida també regala moments, repeteix, no? Reprodueix aquests moments de gran satisfacció, com aquest avui aquí, en aquesta església de Santa Eulàlia de Riuprimer. Aquí calculo que hi ha d'haver unes 350 persones, més o menys és el nombre de persones amb qui treballo jo a diari, amb qui em toca treballar a diari. A diferència de les que em trobo a diari, aquí sou bona gent, no m'esbronqueu constantment, no em xiuleu, no m'insulteu, fins i tot m'aplaudiu educadament. Moltes gràcies, bona gent, amb vosaltres arribarem molt lluny. Molt poca gent sap què va passar aquí a Santa Eulàlia de Riuprimer, no ben bé en aquesta església, sinó en una ermita de Sant Sebastià, que hi ha un pèl més amunt, que hi ha uns quilòmetres més amunt, i que després ja anirem tots, oi? Caminant. Si no plou gaire, encendrem les tees i farem una desfilada d'aquelles que faran història. I bé, poca gent ho sap perquè no ens ho han explicat, perquè no ens ho han ensenyat, perquè el sistema educatiu que tenim, que Déu-n'hi-do, que ens l'hem construït nosaltres i que hem lluitat molt per tenir-lo i que val molt la pena, doncs encara el podem millorar. L'altre dia, precisament,
li comentava el tema amb un company de feina que es diu José Ignacio Bert i molt simpàtic l'home, parla català, i estàvem parlant i li deia, escolta, hem d'arreglar això perquè la gent no sap què va passar aquell 1705 a Santa Eulàlia de Riuprimer amb el pacte dels biguetans. I va dir, tranquil, que això jo t'arreglo en 2 anys perquè amb aquesta llei de qualitat educativa que estem fent ja veuràs com tot això el dia de demà ja no li preocuparà a ningú. I vaig dir, home, moltes gràcies, però no sé si em tranquil·litza. De tota manera, tingues clar que nosaltres sabem que d'aquí 2 anys ho tindrem arreglat. I en part serà gràcies a tu, perquè hi haurà una revolta tal, hi haurà una reacció tal a la vostra injustícia i al vostre despotisme que en riu-te'n del pacte de biguetans i del que va passar al segle XVIII. Si insistiu en aplaudir, us clavaré un míting i no us explicaré això del pacte dels biguetans. Ho tinc una mica rovellat, però vaja, pel que jo recordo, el que van fer amb aquesta ermita que us comentava va ser reunir-se una 12ena de persones i segellar un pacte, després anomenat Pacte dels Biguetans. De forma molt característica, de biguetans n'hi havia 2. D'aquella 12ena de persones, 2 eren biguetans, però ja s'ho van quedar. Els biguetans s'ho queden tot. I sí, la catedral, l'inici de la Guerra de Successió, les consultes populars, tot cap allà. Bé, ben fet que fan perquè d'alguna manera ens indiquen el camí a la resta dels catalans. Doncs bé, aquesta 12ena de persones encapçalades, convocades pel rector, el rector d'aquí, en Llorenç Tomàs, que abans citaven, i predecessor del nostre rector, doncs el que van fer va ser segellar un pacte pel qual es prestaven a alçar-se contra el despotisme i la tirania dels Borbons. Va ser el primer cop i el primer lloc on el poble de Catalunya es va alçar contra els Borbons. I encara hi som, per poc temps. A partir d'aquí, allà és on va començar tot d'alguna manera. És on va començar la resistència contra la injustícia, la resistència contra les imposicions, la resistència contra l'absolutisme, la resistència contra el poder espanyol que avui en dia encara ens vol esclafar, encara ens vol esborrar del mapa. Nosaltres hem durat 300 anys i això ja és un bon senyal. Nosaltres som capaços encara avui aquí de venir a recordar el que va passar ara fa exactament, jo diria que 308 anys, si no m'he descomptat, i un dia, i aquell pacte pel qual vam demostrar que els catalans no ens rendim i que els catalans no ens ho deixem fer tot, que els catalans, quan cal, sabem respondre i sabem reaccionar davant d'aquells que ens volen fer desaparèixer del mapa. Gràcies a aquell record, gràcies a allò que va passar i el que ha anat passant al llarg d'aquests 300 anys, nosaltres avui encara som aquí. Per tant, els homenatges són necessaris, no ens hem d'obsessionar amb la història, perquè el que ens fa avançar és el present. I com deia Thomas Jefferson, el món és el món dels vius, no el dels difunts. I som els vius els que decidirem, i ho decidirem en democràcia, com en aquell moment també els vius van decidir què volien i què no volien. És molt important, però, recordar aquells que s'hi van deixar la pell. Tots aquells que des d'aquell moment, des del 1705, aquell moment que va començar la Guerra de Successió i que va acabar amb tragèdia, i amb molta gent va caure, i molta gent va vessar la seva sang per aquest país, és important que ho recordem. El que va passar en aquell moment i el que passaria posteriorment en tantes ocasions com també durant la guerra que van viure tots els nostres pares, avis, etc. A la llarga nit del franquisme, tota aquesta gent que van acabar assassinats, morts, exiliats, deportats, represaliats, empresonats, discriminats. Tots en tenim d'aquests. I tots aquests avui, jo crec que al mateix temps que recordem els màrtirs de la Guerra de Successió, d'allò que va començar aquí el 1705 i va acabar el 1714 amb la desfeta de Barcelona,
que també commemorarem l'any que ve, doncs jo crec que avui és important recordar tots aquells que ho van deixar tot. Que ho van deixar tot per la llibertat del país i per la justícia i per la dignitat. Perquè nosaltres fent molt menys del que ells van fer, infinitament menys del que ells van fer, nosaltres ho podem tenir tot. I ara és bo que ho diguem, i és bo que ho diguem, perquè nosaltres som la primera generació que ens en podem sortir sense vessament de sang, pacíficament, democràticament. Per tant, nosaltres estem obligats a fer-ho, perquè si no, aquesta gent jove que tenim per aquí, que ens miren amb aquests ulls tan grossos, que no enganyen, que no deixen enganyar, aquesta gent jove d'aquí un temps s'aixecaran, ens miraran a la cara de tu a tu i ens diran: en aquell moment en què es podia fer, a partir d'aquella trobada que vau fer ja a l'església de Santa Eulàlia de Riuprimer i que vau commemorar els altres que sí que s'havien deixat la pell, en aquell moment en què tot estava per fer i tot era possible, tu què vas fer? Ens ho demanaran i nosaltres hem de ser capaços d'alçar-nos i dir-nos: nosaltres hem estat dignes. Hem estat dignes d'aquells vigatans que van començar la resistència, que van defensar el país contra vents, contra marees, contra tot el que es van trobar. I nosaltres hem de ser capaços d'estar a l'alçada, de ser dignes i de defensar la decència, el nostre país, la justícia, la llibertat i aquell país que tots desitgem pels que vindran darrere nostra. Fem-ho per ells, fem-ho per aquells que ja no hi són i que per algun lloc sí que hi són, al fons sí que hi són. I són aquí entre nosaltres i ens estan dient: endavant, vosaltres podeu, sortiu-vos-en. Visca Catalunya, visca la llibertat! Més que cansar-los amb una llista de les dates i els càrrecs que va ocupar el doctor Llorenç Tomàs, que seria certament llarga i feixuga, voldria assenyalar de manera molt breu alguns aspectes que poden fer entendre què va fer, per què ho va fer i on i quan ho va fer, per poder copsar la importància històrica del personatge. Primerament, la seva aposta a favor de l'arxiduc Carles III, que entenc com a conseqüència principalment de dues circumstàncies, una familiar i l'altra derivada de la seva condició d'eclesiàstic. Llorenç Tomàs era nascut a la Seu d'Urgell, ciutat que es trobava a mitjan segle XVII en unes circumstàncies força difícils, sobretot a partir de la Guerra dels Segadors. La seva situació fronterera i estratègica provocà nombrosos setges, tant per part de les tropes franceses com de les espanyoles, a banda de patir els feixucs allotjaments. Alguns dels parents del doctor Tomàs, a més d'exercir càrrecs en el govern municipal, van destacar per un paper actiu contra les pretensions franceses. L'avi va patir represàlies i exili per oposar-se a l'obediència de Catalunya al rei de França durant la Guerra dels Segadors. I el pare recollia donatius per tal de reforçar les defenses de Puigcerdà. L'altre motiu ben clar deriva del comportament de les tropes franceses envers els béns personals i materials de l'Església en les diverses ocupacions del Principat de finals del segle XVII. Així doncs, sembla lògic que quan Tomàs arriba a la diòcesi de Vic estableixi lligams amb els dirigents vigatans. En els 7 anys que va ser rector de Santa Eulàlia de Riuprimer, la seva activitat conspirativa amb aquest grup va tenir les seves màximes manifestacions. Aconseguir pacificar l'afer dels molins de Manlleu, que va enfrontar el capitós vigatà Carles Regàs amb la vila. Va promoure el pacte de Sant Sebastià, preàmbul del de Gènova. La seva gestió va fer fracassar la visita dels enviats del virrei borbònic perquè la vegueria jurés fidelitat a Felip V. Va participar en l'ocupació del Congost. Jugaven al seu favor diversos factors. D'una banda, la immunitat que li proporcionava la seva condició d'eclesiàstic. D'una altra, els importants contactes que mantenia amb destacats austriacistes de Barcelona i d'altres llocs i la seva capacitat d'obtenir informació. Finalment, la situació estratègica de l'ermita de Sant Sebastià, dominant visualment tota la plana de Vic, que permetia molt més fàcilment que altres indrets la celebració de reunions clandestines. Amb la presa de Barcelona per part de les tropes aliades i la instal·lació del govern de l'arxiduc,
Llorenç Tomàs és nomenat canceller del Principat i es trasllada a la capital catalana. Durant els anys següents se succeeixen els encàrrecs i responsabilitats que se li confien, tant en l'àmbit polític com en l'eclesiàstic, tot i que la seva actuació, com en general també la del conjunt del govern de Carles III, sembla que progressivament es va anar decantant cap a comportaments força absolutistes, segurament en part per estar profundament condicionada per la guerra. Durant els 14 mesos de setge de Barcelona, formava part del sector més exaltat d'eclesiàstics que dia rere dia organitzaven pregàries i processons invocant l'ajut diví per la salvació de la ciutat. Perduda la guerra, Llorenç Tomàs encapçala la llista d'eclesiàstics expulsats per ordre del duc de Berwick i es trasllada a Itàlia. Primer com a agent de l'emperador a la Cúria Romana i posteriorment obté càrrecs a Nàpols i a Sicília. Allà continua gaudint de la confiança i molt sovint de l'ajut econòmic extraordinari de Viena. Amb la pèrdua de Nàpols i Sicília, marxa cap a aquesta ciutat on a se'l va jubilar ex mèrito, va fer testament i on moria el novembre de 1738. El 1754, complint les seves darreres voluntats, les seves despulles foren traslladades a la Seu d'Urgell i enterrades a la capella del Roser de l'església de Sant Domènec. Va deixar un extens testament, l'única còpia del qual es conserva aquí a Santa Eulàlia de Riuprimer, on detallava les seves darreres voluntats. Cal destacar la fundació d'una causa pia per assistir malalts i peregrins a la Seu d'Urgell i per dotar noies pobres de les parròquies on havia estat rector. Malauradament, no es conserva pràcticament cap documentació referida a Santa Eulàlia, però a Verdú va funcionar fins al 1802. Les seves biblioteca i pinacoteca havien d'anar a raure a la Seu d'Urgell i alguns dels seus quadres es trobaven en diferents cases particulars de la ciutat a finals del segle XVIII, tot i no haver trobat cap rastre dels llibres. Ell i els defensors de Catalunya, quan tothom ja els havia abandonat a la seva sort, van fer una aposta valenta i molt arriscada. S'ho van jugar tot i van lluitar fins al final. Estaven fermament convençuts que defensar les seves conviccions valia la pena i mantenien l'esperança que no s'acabarien trobant sols. Alguns hi van deixar la pell, d'altres tots els seus béns. Alguns acabarien els seus dies a la presó, d'altres en exilis molt llunyans i d'altres, com és el cas del doctor Llorenç Tomàs, estipularen que allò que havien aconseguit en vida tornés a la seva terra un cop fossin morts. El nostre deure és recordar-los i honorar-los, perquè és fent memòria que podrem avançar amb fermesa cap al futur i perquè al capdavall ells defensaven el mateix que defensem nosaltres 300 anys després, la pròpia supervivència col·lectiva i un model polític, econòmic, cultural i social divers del que se'ns pretén imposar. Moltes gràcies.
Deia el filòsof alemany Friedrich Nietzsche que aquells que volen construir el futur són els que tenen dret a jutjar el passat. Res a dir. Tot i que opino que, evidentment, per jutjar el passat s'ha de tenir una coneixença del mateix. De la mateixa manera també es diu que allò que és local és universal. Per tant, té tot el sentit del món que ara mateix, si parlem des d'on parlem, des d'aquest lloc, des de Santa Eulàlia de Riuprimer, a banda de recordar història local, també podem fer història universal. Per què? Bé, fa uns anys jo vaig començar a escriure una història que encara s'està escrivint, que està apareixent per parts. La primera part va aparèixer fa 5 anys en forma de llibre, la segona part possiblement apareixerà el mes d'octubre, si la crisi ho permet i l'editorial ho considera convenient, amb la qual explicava aquest i altres fets, perquè considerava, des de la meva posició d'escriptor, que calia sobretot insistir, primer entre nosaltres mateixos, entre els catalans, amb la nostra història per tenir arguments, mai que ens vinguin aquesta gent que es pensa que sap de tot i que ens poden dir que mai no hem estat ni un país, ni una nació, ni res. No, es tracta de tenir arguments. I buscant, què és el que trobes? Doncs trobes que, fins i tot, en aquelles èpoques tan llunyanes o tan properes, segons com es vulgui mirar la saixeta del temps, ja es parlava de coses que succeïen per aquestes contrades. No érem tan desconeguts a la cort de Madrid del que passava per aquí. No, no, Déu-n'hi-do, trobaves documentació molt interessant i el que trobes és allò que ho vols compartir-ho. Vols compartir-ho precisament perquè quanta més gent sapiguem la nostra pròpia història, més arguments tenim per defensar-la i per defensar-nos, sobretot per defensar-nos. Per tant, a partir d'ara, en companyia aquí d'unes persones que us aniré presentant, es llegiran els fragments d'aquesta obra que he anat confegint, amb la qual es veuen uns punts de vista no estrictament d'aquestes persones que podíem considerar més properes, no, perquè hi havia punts de vista, hi havia situacions que passaven fora d'aquí, però que parlaven del que passava aquí, precisament. Començo jo mateix al foc, posant-me en la pell d'un criat de l'època de Carles II, un criat que ja li queda molt poc de vida, i que ha vist suficient món, que ha vist suficient què va ser el que el va envoltar, doncs com per fer un exercici de sinceritat i parlar de l'Espanya que existia en aquell moment. Ens situem a l'octubre del 1700. De petit vaig saber que quan jo encara no havia nascut, aquest era un país amb un orgull autèntic, construït a cops de fe i d'espasa i amb una força que ratlla mirar cara a cara els enemics i lluitar contra ells amb el convenciment que no hi havia res guanyat per endavant, que el rival podia ser tant o més fort que tu i que havies de combatre'l des del respecte, dins i fora del camp de batalla, perquè t'hi podia anar la vida. No era cap broma. Ja aleshores no hi havia diners per a res. Tot l'or i la plata que arribava a Salla, estalvi de les Índies, marxava a Itàlia o a Flandes, a pagar uns exèrcits que servien per dir qui manava allà i que a la llarga ens ha convertit a tots en uns miserables. I tanmateix, la gent era conscient que el seu esforç comptava i que Déu i el rei l'assistia, que tenia raó en defensar la causa de la religió i les terres que ens feien temuts. Però en créixer vaig adonar-me que aquell estat de coses ja no existia. Sentia els viatgers que venien de Sevilla, d'Almada per una pesta que havia fet fugir els mercaders rics, de Toledo, on era un miracle trobar un bon mestre espasser quan abans havia estat la nostra fàbrica d'armes, de Burgos, que perdia pistonada malgrat marcar els preus de la llana per tot Castella. Els pobles i les ciutats es buidaven. Qui no marxava a les Índies a fer fortuna estava ficat en una cuirassa, ara en una guerra, ara en una altra. El comerç s'esquifia, com el nombre de persones que treballava, i la pobresa augmentava. Es va fer habitual que viles i llogarrets amb 4 veïns afamats demanessin una rebaixa d'impostos o quedar-ne exempts uns quants anys. I després hi havia allò que no calia que em vinguessin a explicar perquè ho veia pel Palau i els seus voltants. Allò que he vist des de sempre i que també veus tu. La mandra dels grans senyors, que són pocs, i dels que els vanten de ser-ho, que són masses, tots campions a l'honor, una cosa que no congrega ni en oficis ni en tributs i que per naixement pretenen estar dotats per conduir tropes i flotes. Demano, sisplau, al senyor Andreu Coll
que continuï amb aquest personatge d'aquest criat que, us aviso, està parlant també amb un altre criat, amb un criat que, compte, és català. Sí, si moltes mares han parit generals i almiralls, però cap no ha parit les destinacions que hauríem d'ocupar, vet aquí que els nostres aspirants a Cèsar n'han hagut de conformar a mirar-se de reüll mútuament i aixafar aquell que bregui per pujar un grau per damunt de la resta. I tot fent-se travetes i infestant-se la cort han propagat el seu malaurat exemple i l'ànsia de ser imitats. Què t'he de dir? Avui, com ahir, d'entre la porrialla, hi ha qui vol ser gentilhome per accedir a un càrrec a la població on viu, qui compra hàbits d'ordres militars i qui pren les ordres menors per vestir-se de capellà sense cap altra vocació que no sigui la d'aprofitar-se dels privilegis de la seva nova classe i no renunciar a res del món, ni tan sols anar de putes. Tothom és carn d'honra i, com a tal, acusar d'alguna cosa un castellà és una temeritat. Que durant anys ens hagin apallissat no és culpa nostra, de la nostra arrogància, de menysprear com mai no s'havia fet abans el coratge aliè, de figurar-nos superior, els enemics en els quals havíem de llançar les armes i fugir en veure les nostres banderes. Els portuguesos i els holandesos, per exemple, no van fer cap mèrit per derrotar-nos i muntar els seus propis governs. Van ajudar-los de sotamà o descaradament altres maleïts estrangers. Vàrem ser víctimes d'una conspiració. Sempre que perdem el perquè, la resta de la humanitat conspira contra nosaltres. Ai, però admetem que aquí no falten els indignes, els canalles que per treure un benefici aliè, les revoltes dels camperols, massa ignorants per copsar que la misèria i els impostos són insuportables, i per damunt de tot no falten els traïdors que tramen per trencar més la monarquia. Que siguis un tipus assenyat no t'allibera de cometre imprudència sense voler. Quan dic que podem o que poden relacionar-te amb traïdors, no vull espantar-te sinó avisar-te. En l'època dels meus pares, Portugal i les Províncies Unides encara formaven part d'Espanya. Però allà, els avalots contra la monarquia eren constants abans que esclatessin les guerres. I la gent aquí, quan s'assabentava del merder que hi havia en aquells territoris, també embogia i maltractava els portuguesos i els holandesos. No importava que fossin veïns d'antic i persones honestes dedicades a la seva feina que no es ficaven amb ningú. S'havien convertit en verí, en renegats o en judes. Fa cosa d'uns 50 anys va passar el mateix amb els napolitans i els sicilians. Van revoltar-se allà i se'ls va tractar com empastats aquí. I la convivència no es va restablir fins que les nostres tropes no van tornar a controlar aquelles terres. De jove, trobava normal que molts s'enfadessin per uns esdeveniments que consideràvem traïció. Fins i tot jo m'enfadava i cridava que havíem de venjar-nos. Que si els nostres soldats morien a mans dels rebels, els amics dels rebels que visquessin als nostres carrers o al nostre barri no havien de tenir una sort millor. Quines bestieses! Després, en envellir i conèixer els homes, rumies una mica i et preguntes quin favor fèiem els portuguesos, els napolitans i els holandesos amb la nostra presència a casa seva? Més aviat, el favor ens el fèiem a nosaltres mateixos. Gràcies a ells ens sentíem amos i per ser amos teníem la raó i el més important, l'honra. Per això, Jesús, per tot el que t'he contat, no oblidis aquest advertiment. Mai no diguis que ets català, inventa't un altre origen i si no et veus amb cor de fer-ho, vés-te'n de la cort. Un nou rei, vingui d'on vingui, i encara que forci canvis, no liquidarà de cop velles maneres i velles idees. Els mals d'Espanya mai no podran ser causats per les improbables injustícies atribuïdes a la gent amb tant d'honor. Els mals vindran de fora, de França, d'Anglaterra, de Portugal, d'Holanda. Els sequassos de la infàmia estrangera seran aquells que ja saben què és revoltar-se i separar-se un temps de la monarquia. Els catalans, traïdors fins al moll de l'os, que aprofitaran qualsevol ocasió per imitar Holanda i a Portugal i construir-se un regne o una república. Us tocarà ser els traïdors, perquè ja no queda ningú més per fer aquest paper. Sou l'última justificació perquè el fals orgull dels penques continuï viu. I preservat a l'orgull serà el motiu que farà, com sempre, un neguit i ser la potència que vau explicar-me, que ja vareu ser una vegada. I també el motiu pel qual no voldran exterminar-vos, perquè si ho fessin,
Quan un desastre els amenacés en el futur, no els quedaria cap asa dels cops ni cap raó per no enfrontar-se a una realitat que els diria com som i com han estat de mediocres i ells de lladres. De debò, Jesús, fes-te aquest favor. Per molta repugnància que et provoqui, canvia't el bressol. Tu i jo sabem que la gent tant li fa i li farà que siguis un bon home o no, que sols callar davant tercers perquè avui ningú no t'assegura que unes paraules en català que se t'escapin on no convé no siguin l'excusa perquè et peguin o t'escupin com abans. Si no vols marxar d'aquí i no pots ensinistrar-te la boca del tot, digues que vens d'algun poble castellà, que la frontera amb València o per allà. Que s'entengui que parles com parles per una qüestió de proximitat. No tens res més que la vida, i per als pobres com nosaltres, la vida és l'únic i autèntic honor. Prou fem vivint i vivim com vivim. Passen els anys, mor Carles II, s'obre el testament, aquest testament que encara avui és polèmic pels historiadors, i arriba un nou rei, que és un rei Borbó, que és Felip V. I Felip V li parlen de Catalunya, li parlen dels catalans i es podria haver expressat d'aquesta manera. Els meus ministres m'han avisat que Catalunya és un lloc on els seus pobladors tendeixen a embogir si se'ls porta a la contra. Sembla que estan molt avesats a governar-se d'acord amb les lleis antigues que els decrets o les sentències reials no poden contradir. A França hi ha drets com el Llenguadoc, per exemple, on passa quelcom similar. Són com un estat i l'avi hi té bones relacions. Tanmateix és curiós, oi? Un rei que desitgi rectificar una situació injusta en una terra que és seva s'ha de quedar de braços plegats si existeix un pergamí de l'any de la picor que estableix que tal injustícia és justa i que res no ha de pertorbar-la. Francament, senyor, ho trobo absurd. Fixa't si són estranys els catalans, que consenten que els malfactors i els agitadors visquin tranquils a casa seva perquè tenen estipulat que els domicilis són inviolables. I es neguen el fet que ningú no sigui empresonat sense exprés nomenament d'un jutge competent i el fet que s'embarguin béns si abans no se'ls notifica tal mesura al deutor i no hi ha una sentència ferma que propiciï l'embargament. Tot això és afavorir els delinqüents. Els dona temps i mitjans per escapolir-se de la justícia. És escandalós. I encara irrita més pensar en l'arrogància d'un poble predisposat a la desobediència. Els seus capdavanters ni cursen ni resolen causes o sentències de tribunals que anomenen forasters i diuen que com que les lleis que regeixen Catalunya han estat elaborades solament per les Corts catalanes, només aquestes tenen el poder per derogar o esmenar allò que van votar al seu dia i, per tant, no reconeixen ordenances contràries a les seves, malgrat que les signi el rei. És una deslleialtat inconcebible. Però bé, no només és a Madrid, havia aquestes visions, aquestes opinions, aquestes sensacions. Amb el mateix temps que allà teníem com a rei Felip V de Castella, quart de Catalunya, això també, diguem-ne, per un escrúpol històric també val la pena precisar-ho, aquí ja bullia l'olla i també hi havia observadors estrangers que més o menys, amb el punt de mira més o menys esbiaixat, més o menys correcte, també informaven els seus governs de què estava passant. I tenim el cas d'un espia anglès, fictici, però que parla d'assumptes que veritablement d'irreals no tenien res. Si us plau, la senyora Marion Roca. Malgrat tot, no m'estranyen la desunió i el temor que es palpen aquí. Primer per ser la seu de les institucions catalanes, circumstància que fa pugnar els interessos personals amb els polítics, i perquè el comte hi regna, amb el tacte que el caracteritza, amb el convenciment que controlar la capital li concedeix el control del país i lleva importància, aparentment, al fet que els austriacistes, que no estan directament sota el seu jou, encerclats per les muralles de la ciutat, es mostren predisposats a rebel·lar-se. Puc constatar aquest esperit indòcil extramurs per haver escoltat en tavernes i més indrets públics, on parlar sense fre pot costar car si els agents del virrei són presents, frases i discursos contra Felip V pronunciats per homes que comparaven la sang d'aigua dels barcelonins amb la dels habitants d'allà d'on ells venien. Aquests individus impetuosos venen majoritàriament, ja ho haureu endevinat, de la Plana de Vic i no es reprimeixen en manifestar que si cap sequàs
del, cito literalment, Boc de Velasco trepitja un poble de la zona amb el propòsit de prendre els diners per pagar-se la guerra contra l'emperador, no faltaran voluntaris per tallar-li el coll. Encara que oficialment no es vulgui admetre, aquelles terres ja han desafiat la corona i el degoteig de notícies que m'arriben de dins del Principat i em confirmen tal extrem no cessa. Es treballa perquè les places vacants de consellers les ocupin austriacistes. La propaganda dicta als Habsburg avisa a aquells capaços de dur armes que es preparin. La població lleial al rei és titllada de gavatxa, botiflera i traïdora, amenaçada amb confiscacions de béns i focs a casa seva i tractada pitjor que els jueus. Els retrats de Felip V no pengen de les parets de molts consistoris i si algun exhibeix en llocs de la seva propietat, fins i tot en capelles familiars, s'arrisca a sofrir una pluja de rocs que destrossarà la imatge i tot allò que l'envolta. Sense la virulència de la gent de la Plana de Vic, la malvolença vers el monarca es detecta també a Girona, on sembla que es fabriquen pistoles i carabines en la culata de les quals es reprodueixen distintius imperials i en més pobles, ciutats i viles que no us enumeraré per no tenir corroborats del tot els seus veritables sentiments. Aquest detall no és menor, perquè en Feliu m'ha contat que no pot adjudicar l'amor cap a l'Habsburg o al Borbó de parts de Catalunya allunyades de Barcelona o d'altres centres de decisió i del seu ressò, i que es governen amb criteris estrictament locals sense immissir-se en qüestions que excedeixen als seus quefers quotidians. Els punts de vista d'aquests nuclis, fortament influïts per rivalitats gens relacionades en temes patriòtics, farien que, per exemple, un poble es declarés partidari del rei només perquè s'ha assabentat que el poble del costat s'ha posicionat de la banda de l'arxiduc i viceversa. En conclusió, Mr. Crowe, si bé és innegable que els austriacistes s'escampen, també ho és que no es coordinen, que la seva distribució pel Principat és capriciosa i que els manquen líders amb prou llibertat d'acció per aglutinar-los i organitzar-los. Crec que és obvi que Velasco coneix aquesta situació i per això vigilen tants i els austriacistes de Barcelona, una manera de transmetre als de la Plana de Vic i als de la resta de Catalunya que si manté immobilitzats els seus hipotètics caps de la capital, ells, al capdavall uns pagerols i uns muntanyesos receptors d'ordres, s'han de limitar a bravetejar i fer el brètol perquè no els queda força ni talent per res més. Ja ho veieu, el virrei, que us avanço que va curt d'efectius per emprendre aventures d'envergadura, aspira a vèncer els seus adversaris amb desdeny, un recurs original i que ara per ara li funciona. Ja veieu que fins i tot els espies de segregació Sa Majestat sabien qui eren els vigatans i que eren el que ja començaven a preparar. I també ho sabien no només els anglesos, sinó també els borbònics, que evidentment es va desfermar del tot la repressió capitanejada pel virrei Francisco de Velasco. El control de tot plegat i les persecucions no s'afluixaven. El govern del duc d'Anjou ja no amagava que tractava Catalunya com un territori expugnat, que les constitucions del país no li mereixien cap respecte i que els seus representants ni tan sols podien acudir al pretès rei per exigir justícia. I la repressió què porta? Doncs evidentment porta exili i porta empresonaments. Abans haureu sentit que s'ha esmentat així que es parlava d'un tal Feliu. Aquest Feliu és un d'aquells personatges, un d'aquests molts personatges com mossèn Llorenç i Tomàs, que també hauríem de tenir més presents, que és Narcís Feliu de la Penya. Narcís Feliu de la Penya va ser empresonat a conseqüència d'aquesta repressió del virrei Velasco i, afortunadament, s'assabentava de moltes coses, malgrat la reclusió, perquè venia a visitar-lo un confessor, fra Josep, que, a part de confessor, a part de religiós, doncs també es dedicava a l'espionatge i el posava al tant del que passava al país. I amb la seva veu, amb la veu, diguem-ne, de la ment de Feliu de la Penya, que recorda què és el que li explica fra Josep, doncs sentirem ara la veu de l'Eulàlia Omar. Finida la part de dades escabroses, fra Josep havia començat a explicar-li les notícies positives, emanades de l'animadversió del poble contra una administració que amb els seus actes almenys tenia, l'equiparava a un gos que es deixava apedrejar. Mentre molts nobles, farts o temerosos de Velasco havien abandonat Barcelona per anar a viure als seus castells
i cases pairals amb el pretext de la bonança de la primavera, els burgesos refermaven el seu compromís a favor del rei Carles, amb la seguretat que la sensibilitat de força gent, fins aleshores indiferent, s'estava decantant cap als Habsburg. Les bestieses i atrocitats del virrei irritaven tothom, i si el nombre de partidaris declarats dels aliats en el moment del seu frustrat intent de capturar la ciutat l'any passat era discret, ara, amb la fúria provocada arreu per una represàlia exagerada que no perdonava ningú, ni cavallers ni menestrals, era prou alt per pensar en la probabilitat real del triomf en una pròxima rebel·lió. Els catalans estaven perdent la por i alguns, tot i el clima advers, mostraven obertament els seus gustos polítics en lluir barrets, gipons i casaques guarnits amb cintes i rosetes grogues, que s'havien adoptat com a símbols de l'augustíssima casa, i en recitar versos que definien la seva opinió com uns que denunciaven el comte com a opressor. Cruel Velasco iracundo, sin Dios, sin ley y sin fe, para Cataluña fue el mayor monstruo del mundo. O uns no menys enginyosos que deien: l'altre dia pregonar aquest Velasco, aquest boc, que ningú, pena de vida, s'atrevís a portar floc groc. Allò feia somriure més fra Josep que el doctor Feliu, que no es va notar el rostre content fins que va sentir-li al confessor que els botiflers estaven agregant els gentilici vigatans com a nova manera monostrada de referir-se als seus enemics sempre assenyalats amb mots austríacs, austriacistes, imperials o aligots, relatius als orígens i emblemes estrangers del seu bàndol. La paraula era la prova de que els borbònics aviat haurien d'enfrontar-se a un problema que, tot i ser patent, per prepotència, mai no havien volgut catalogar d'important. Efectivament, fra Josep havia anat a Vic a realitzar la seva tasca de missatger i havia vist prou per entendre els blasmes dels botiflers vers persones amb una sòlida i gens incipient fama de sedicioses. Els prohoms d'allà acumulaven armes, feien circular escrits que asseguraven que Carles ja regnava a Catalunya i esperaven la conjuntura òptima per llançar-se a la lluita, engrescats perquè els soldats del virrei no s'aprovaven els seus dominis. Tant de bo, havia afegit el religiós, que la tal conjuntura òptima no trigués gaire, ja que si Velasco no enviava tropes a la plana de Vic era per no deixar Barcelona sense forces que la mantinguessin sota les seves grapes. Narcís Feliu de la Penya va estar un any llarg empresonat a la que s'anomenava la Torre de les Puces a Barcelona. I tot i així, ben bé, gràcies a fra Josep, era com si li arribés una mena de telenotícies a l'època i, tot i aquells rigors a la reclusió, podia tenir més esperança perquè, en posteriors visites d'aquell suposat confessor, s'assabentava que els a la plana de Vic sostenien el país i l'esperança. Déu s'havia endut Leopold I de Viena i del món el 5 de maig. L'havia succeït en el tron el seu fill primogènit Josep, que immediatament havia proclamat que continuaria la política del seu pare perquè el seu germà Carles cenyís la corona dels seus avantpassats hispànics. Els homes passaven, la idea romania, això era el que importava, i tot i així, a Feliu de la Penya, la mort de l'emperador va colpir-lo. Havia expirat amb la feina a mig enllestir, possiblement acorralat pel desengany i els dubtes sobre el resultat d'aquella guerra. I imaginava un traspàs igual per ell, sense saber si tots els seus esforços per la causa serien profitosos o estèrils. Aquell ombrívol pensament, la seqüela de l'única mala notícia que en aquella ocasió va comunicar-li fra Josep, va debilitar-li uns sentiments més expansius mentre escoltava successos venturosos que estaven passant a la plana de Vic. Perquè fins allà havia arribat el ressò de l'oferta d'aliança dels anglesos i allò havia incitat finalment a la revolta aquells propietaris benestants i influents i nobles de segona fila disposats a combatre el virrei. Era l'hora de vomitar la seva ràbia acumulada durant anys contra castellans i francesos per les destrosses que uns i altres havien fet en les seves terres al llarg de tantes invasions i van començar la seva particular campanya contra el duc d'Anjou, tot congregant uns 600 homes i atacant Manlleu,
que era la població de la Plana en la que semblava que els botiflers tenien més pes i predicament. Els seus següents passos havien estat vestir i armar a l'estil dels miquelets aquella tropa, dotar-la d'una condició amb una cinta groga brodada amb carmesí als capellans i dirigir-la cap a Vic per estendre des d'allà la insurrecció a tots els pobles del voltant. A Velasco va destarotar-lo assabentar-se que Vic havia estat ocupada sense violència per una mena de soldadesca i que el consistori de la ciutat reiterava, tot i el desordre originat per la situació, la seva adhesió a Felip IV. Aquell estat de coses no casava amb un delicte de rebel·lió, sinó amb un disbarat promogut per un grup de cavallers o una picabaralla per raons de rivalitat local que havia tingut en els fets de Manlleu la seva escenificació més crua. Però, malfiat com era, i aquest cop amb motiu si pel mig hi havia els vigatans, el virrei va rumiar que aquell consistori i altres autoritats de la zona que deien estimar tant el duc Felip podien estar simulant lleialtat per encobrir el germen d'un avalot. I per descobrir la veritat i estalviar-se els rondinejos del Tribunal de Contrafaccions si emprenia una acció de guerra contra gens i llocs que potser eren innocents del crim de sedició, va establir una comissió de polítics i jutges perquè anés a Vic a demanar el jurament de fidelitat al rei, el rei de Velasco. Qui fes el jurament seria considerat un bon súbdit. Qui no el fes, que es preparés per ser empresonat. Feliu de la Penya, malgrat la tristor que el consumia, havia notat que el cor se li accelerava quan fra Josep li explicava que tal comissió havia arribat a Vic sense novetat i sense novetat havia marxat de Vic, amb el fracàs com a conclusió de la seva comesa i la impressió que el que allà passava era una revolta a favor de Carles III. S'havien acabat les ambigüitats i, per tant, ja que el comte sabria aviat a què s'enfrontava i que podia repensar-se allò d'enviar una expedició a la Plana, els vigatans van reaccionar de l'única manera possible. Sols, impel·lits per les circumstàncies i la urgència, privats del comandament de les escarnides institucions del país, van decidir reclamar l'ajuda anglesa pel seu compte i alguns dels seus caps més rellevants, entre els que hi havia antics militars que havien servit a les ordres del príncep Jordi en l'última guerra contra els francesos, van aplegar-se a instàncies del vicari capitular de Vic a l'ermita de Sant Sebastià, a la parròquia de Santa Eulàlia de Riuprimer, per acordar com s'ho podien fer per atraure l'atenció d'aquells cobejats aliats. Allà van discutir i van redactar un document en què conferien a uns legats la facultat de parlar amb els anglesos en nom de Catalunya i van investir d'aquests atributs a dos austriacistes exiliats, un advocat jove i un altre noi que havia estat membre d'aquella ja dissolta acadèmia fundada pel dissortat Dalmases, que s'havien bellugat prou per l'estranger per saber que trobarien Mitford Crowe a Gènova. Legats i instruccions encara estaven furtivament de camí cap a Itàlia la jornada en què la gent de la Plana, excitada per la perspectiva d'èxit d'aquella missió, havia comès la imprudència d'amenaçar els botiflers de Vic amb matar-los si no abandonaven la ciutat, ja que no tindrien pietat d'ells quan la flota aliada tornés al Principat. Potser s'avançaven massa els vigatans en afigurar-se que el suport dels anglesos ja era peix al cove, però la realitat era que les seves intimidacions havien espantat un grapat de partidaris del duc d'Anjou que havien fugit d'aquella terra per refugiar-se a Barcelona i denunciar calamitats viscudes al virrei. Aquell dia, fra Josep s'havia acomiadat de Narcís Feliu amb una expressió que, més que mai, volia transmetre confiança. I arribem a la conclusió. Perquè tot el que va passar aquí a la Plana de Vic, no us penseu que només es va quedar a Vic l'expansió d'aquella notícia, no. Això també va arribar on semblava que teòricament no fèiem cas de res el que passava aquí, perquè aquí teòricament estaven ben vigilats, no? Fins i tot a la cort de Madrid es va parlar de la Plana de Vic en aquells moments, en aquell maig del 1705. I per saber més o menys què és el que es vivia aleshores allà a la capital de l'imperi, sentim la veu del senyor Carles Duarte, president del Comca i un dels nostres principals poetes. Des del maig
i habitualment a l'hora de fer un mos, els criats més xerraires explicaven en els seus col·loquis per l'Alcàsser un seguit d'esdeveniments que es provaven de minimitzar o d'ocultar i que ells escoltaven de covachuelistes o cortesans amoïnats que parlaven sense percebre's que no estaven sols. S'havien descobert conspiracions a Granada i a Madrid per degollar els francesos residents en ambdues ciutats i apoderar-se del rei i de la reina el dia del Corpus. Els caps d'allò havien estat aristòcrates apreciats en l'entorn de ses majestats, però secretament afectes a la casa d'Àustria, i força còmplices seus, a qui se'ls va trobar cartes del príncep Jordi de Hessen-Darmstadt i fins i tot del pretendent Carles d'Habsburg, van ser detinguts a Cadis, a Màlaga i a Badajoz, cosa que donava una idea de l'abast de la conxorxa. Va haver-hi execucions a Granada i, a més, ningú no podia oblidar el tema de Catalunya i de llurs províncies veïnes, totes sospitoses. Es feien mans i mànigues per procurar que la gent no sabés res del que succeïa al Principat per evitar commocions i temptacions. Les notícies sobre una revolta iniciada a la Plana de Vic, que s'estenia i triomfava arreu, augmentaven els nervis de la cort, convençuda que els habitants d'aquell país esperaven l'arribada d'un estol aliat per aixecar-se. Òbviament, les mesures preventives no havien trigat a aparèixer. Marquesos, cavallers i gentilhomes catalans i, per tant, proclius a la fellonia, van ser arrestats i enviats als castells de Valladolid, de Pamplona i d'allà on els calabossos fossin una mica decents. No van faltar situacions xocants. El duc de Cardona, a qui molts miraven malament, li van ordenar que fes valer la seva autoritat en els seus dominis de Cardona, Solsona i Torà de Riubregós, que estaven en poder dels insurgents. Però quan va demanar permís per anar-hi personalment al seu ducat a sotmetre els vassalls, li van dir que no, per por que es passés als austriacistes. I a partir d'aquí, la història més o menys coneguda, que arriba fins al 1714, fins a aquest any 14 que l'any que ve recordarem en motiu del seu tricentenari. Però tot i així, la guerra es pot dir que de debò no va acabar del tot el 1714, perquè després van haver-hi les conseqüències producte de les represàlies, de les execucions, dels empresonaments. I un exemple d'això, ja que estem aquí recordant a un personatge com va ser Llorenç, Tomàs i Costa, fa que també, almenys jo personalment, hagi volgut acabar amb el record d'un personatge que potser aquest sí que no necessita gaire presentació i que va ser una de les darreres grans víctimes d'aquesta guerra de successió, que va ser el general Villarroel. En el seu dia jo vaig escriure una entrevista fictícia amb el general Villarroel, que va ser publicada a la revista Sàpiens, amb la qual, doncs, podríem dir que me'l trobava un cop havia estat alliberat. Una vegada s'havia signat del tot la pau entre l'imperi que aleshores governava Carles VI, per nosaltres Carles III i Felip V. Amb aquest breu diàleg entre el general Villarroel i un entrevistador tancarem aquestes lectures. Som a la Corunya, al novembre del 1725, per entrevistar Antoni de Villarroel i Peláez, antic comandant suprem de les forces catalanes i defensor de Barcelona durant el setge que va sotmès a la ciutat en el bienni 1713-1714 a les acaballes de la Guerra de Successió Espanyola. D'aleshores ençà, la justícia de Felip V l'ha mantingut empresonat fins fa un mes, quan va recuperar la llibertat gràcies a la diplomàcia internacional. Avui, amb 69 anys, la seva situació i salut són precàries i l'embarga un profund cansament. Senyor, com viu a la presó algú que ha estat tinent mariscal?
Suposo que d'una manera no gaire diferent que qualsevol altre home sense distincions. Hi ha moments en què depens de la magnanimitat dels teus carcellers per sobreviure. Ho dieu per experiència? Deixeu-me explicar-ho des del principi. En rendir-se a Barcelona, el duc de Berwick, cap de les forces ocupants, va prometre deixar anar lliurement on volguéssim tots els militars que havien pres part en la defensa de la ciutat. Però al cap de poc van arrestar-nos. No sé si perquè Berwick se'n va desdir o per voluntat del rei Felip. A mi i a altres oficials van embarcar-nos cap al castell d'Alacant i d'allà van traslladar-nos al de Sant Antonio, a la Corunya, tot travessant Castella encadenats i amb grillons. I vàrem arribar al gener del 1715. I què us va passar al castell de Sant Antonio? Durant els 2 primers anys, res. Vaig esperar en va que se m'obrís un procés judicial o que fructifiquessin certes diligències que vaig fer per aconseguir la llibertat. Després vaig decidir escapar-ne, preparar una fugida a Portugal i van donar-me suport uns oficials del castell amb qui vaig contreure amistat i que em permetien escriure a la meva dona i a persones properes de l'emperador Carles el rei que Espanya no va saber apreciar. No us atabalaré amb detalls. Els rumors van ser més ràpids que l'acció i la trama es va descobrir. Llavors em van ficar en un calabós sense cap finestra per on pogués entrar la llum, tan sols amb una obertura per on em tiraven el menjar. Us van incomunicar? I per poc em maten de gana. Em va tocar vendre les 4 coses que tenia per poder comprar un mos de pa i em consta que quan ja estava reduït a la misèria, les autoritats es van adreçar al rei per sol·licitar menys rigor cap a mi i que aquest s'hi va negar. Per sort, les mateixes autoritats van mostrar-se més humanitàries que el seu senyor i van proporcionar-me un millor tracte. Sou conscient del motiu pel qual us han alliberat? No pas pel gust del rei. S'ha signat a Viena un tractat entre ell i l'emperador que posa fi a llurs desavinences i que els ha obligat a concedir una amnistia a aquells súbdits seus que haguessin militat en el bàndol contrari durant la guerra. Us han fet sentir un traïdor pel fet d'haver començat tal guerra en el camp borbònic i haver-la acabada en el camp austriacista? Mireu, m'estimo més no entrar en valoracions d'aquesta mena. I com valoraríeu, si voleu, amb la perspectiva que atorga una dècada llarga els vostres records del setge de Barcelona? De manera contradictòria. D'una banda hi va haver el valor modèlic que van demostrar els seus habitants. D'una altra, l'aixelebrament dels seus prohoms, per exemple, quan van tenir la idea de nomenar la Mare de Déu de la Mercè com a governadora militar de la plaça. Això va passar quan es van assabentar que l'emperador, a qui devia el meu càrrec, em forçava a dimitir de les meves funcions en combinar-me a capitular de la millor manera possible i traslladar les tropes a Gènova per no abocar la ciutat a la destrucció. Com encareu la vida a partir d'ara? El meu futur és a Viena. Al servei de l'emperador Carles, això és segur. Quan sigui allà, Nostre Senyor disposarà. I fins aquí la història. La història fins al dia d'avui, perquè la història, nosaltres que podem jutjar el passat, podem construir el futur. A partir d'ara, la història ens toca construir-la a tots nosaltres.
Hola. Sí, molt bona tarda i moltes gràcies per haver-me convidat. Ara, quan estava escoltant la Coral Canigó i L'Emigrant, és una cançó que la va fer mossèn Cinto i que quan l'escoltem en una situació com estem ara, amb aquest acte, és d'alguna manera normal, però que quan un l'escolta vivint a l'estranger certament produeix un altre tipus de sensació. Alcalde, mossèn, senyors, senyores, ara que ens disposem a celebrar el tricentenari d'uns fets que van suposar la fi d'un conflicte, com hem vist avui amb la lectura d'aquests textos i també com Bellver i el diputat Bosch han glossat abans, és molt escaient fer-ho allà on van començar, al lloc on va ser l'origen d'aquests successos. És a dir, ni Barcelona, ni Cardona, ni tot Catalunya haurien tingut els defensors que van tenir el 1714 si la Plana de Vic no hagués tingut els seus el 1705. Normalment, l'impacte emocional de la caiguda del Cap i Casal aquell 11 de setembre oculta que va ser en aquest indret humil de Santa Eulàlia de Riuprimer on els catalans vam iniciar la lluita per preservar les nostres llibertats. Des del punt de vista del Comissariat per la commemoració del tricentenari, la tasca que ens du aquí avui i que ens durà arreu del país en el futur és molt senzilla o molt complicada, segons com es vulgui interpretar. Amb la idea de difondre els fets del 1714 tenim la voluntat d'aconseguir diversos objectius. En primer lloc, un és el fet de travar, de refermar la nostra identitat, dotant-la, com s'ha dit també aquí avui, amb els arguments que ens proporciona el coneixement del nostre passat per enfortir la personalitat del nostre present. Saber d'on venim i per què vivim el que estem vivint. No fa, també com s'ha dit, ni 24 hores que en tenim un exemple. La nova llei d'educació promoguda pel ministre espanyol del RAM n'és un exemple en aquest sentit paradigmàtic. I el que es busca amb aquesta llei i amb altres accions, doncs, com sempre, és dividir, separar, a vegades menystenir la nostra societat i la llengua que ens uneix. Un altre objectiu de la commemoració del tricentenari serà el de cohesionar i aglutinar entorn a un projecte de país compartit que es basa en uns valors comuns i que ens fa reconeixibles arreu com a poble. Valors com el treball, l'esforç, la iniciativa, l'orgull per la feina ben feta i també l'obertura a l'exterior, a les noves idees, etc., són els que han d'alimentar una visió ambiciosa a propòsit d'aquest futur que tenim a tocar. Uns valors que ens han de permetre també vestir una nació renovada i avançada en allò polític, en allò tecnològic i sobretot també en allò social. I finalment hi hauria un tercer objectiu d'aquest comissariat pel tricentenari que serà el de projectar Catalunya a l'exterior i de fer conèixer quines són les potencialitats i les expectatives de la societat catalana d'avui. Bé, doncs, d'acord amb aquestes perspectives, el comissariat proposarà una, diguéssim, mirada panoràmica per fer conèixer a la societat actual què va significar i significa l'11 de setembre de fa 3 segles i el context en el que s'emmarca l'11 de setembre. I aquest acte d'avui, en el fons, no deixa de ser també el context del que estic parlant, uns fets que van succeir el 1705. Voldrem rememorar aquests episodis desacomplexadament, sense priorismes, com ho faria qualsevol societat normalitzada quan vol posar en valor els seus actius culturals i els seus actius nacionals. Per tant, m'agradaria destacar que ara mateix, en exercir la funció del record, el que fem és, d'alguna manera, remarcar aquell fil invisible que ens uneix a través del temps i a través de moltes generacions de compatriotes nostres que van lluitar per la integritat de la sobirania del país. I també ara mateix som exemple de l'esperit d'una commemoració que volem que sigui popular, que volem que sigui transversal i inclusiva.
M'agradaria, per acabar, ressaltar també aquesta voluntat popular certificada per l'ànim de sumar diferents esforços i d'incloure les sensibilitats més variades. Ja sabeu que vivim en un context de crisi econòmica que, en fi, és duradora en el temps i la qual cosa ens aboca inevitablement a l'austeritat. Tot i així, el suport i la iniciativa, vull dir, de les institucions, però sobretot l'empenta de persones i col·lectius en projectes engrescadors seran els pilars d'aquesta commemoració. Per això m'agradaria agrair a l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Riuprimer, al mossèn, per haver-nos cedit aquest espai, també a la Coral Canigó, a la Coral de Santa Eulàlia de Riuprimer i a la gent, les persones i les entitats que han participat en la realització d'aquest acte per ajudar a engrandir el que ha de ser l'any 2014, que serà l'any tècnicament de la commemoració del tricentenari. Aquesta col·laboració àmplia a tots els nivells serà la millor manera d'agrair els sacrificis que van fer tots els qui mai van perdre la fe en el nostre poble. El doctor mossèn Llorenç Tomàs i Costa, al qual avui estem retent aquest homenatge, i la resta de signataris del Pacte dels Vigatans, i molts més herois anònims i d'altres poc o mal coneguts, ja treballaven perquè no perdessin de vista allò que érem per tal que arribéssim a ser el que som i que, sens dubte, serem. Aquest rector de Santa Eulàlia de Riuprimer és un de tants personatges que cal redescobrir i vindicar. Per tant, aprofundir en la història, reconstruir-la, no ho hem de fer amb el desig de mantenir greuges perpètuament. No és la nostra manera de ser, no és la nostra manera de fer. Tal com va dir el president Mas el dia de la presentació del comissariat del tricentenari, precisament perquè encara som aquí i hi som amb la voluntat de continuar existint com a poble després de moltes vicissituds viscudes, ja sabeu que la majoria normalment negatives, precisament per tot això, Catalunya no és un poble vulgar. Si fóssim un poble vulgar, evidentment ara no seríem aquí i ja faria temps que hauríem desaparegut. Bé, doncs, serà mitjançant eines com el debat i el coneixement aprofundit i enraonat del nostre propi passat, com tots nosaltres, com els catalans, podrem aconseguir pacíficament, democràticament, cívicament, no pot ser d'una altra manera, allò que tantes i tantes generacions de compatriotes nostres han somiat, la llibertat que ens situï en el concert mundial de les nacions, en definitiva, la plena sobirania. Moltes gràcies. Riuprimerencs i riuprimerenques, catalans i catalanes. Bé, després dels discursos de Miquel Calçada, dels historiadors, ja no sé què més dir-vos, perquè ho han dit tot molt bé, no? Però sí que us vull dir 4 coses, que des de l'Ajuntament hem cregut oportú fer aquest acte perquè el doctor Llorenç Tomàs es mereix ser recordat pel nostre poble, però per tot el poble català. I perquè 300 anys després estem igual que estàvem. Som una nació oprimida pel dret de conquesta castellà. Un dels prohoms vigatans, en Jaume Puig de Perafita, va ordir un engany a principis de maig del 1705 per fer rebel·lar la gent de la Plana de Vic. Proclamar a la plaça Major de Vic que el virrei Velasco planejava un atac imminent. Això era fictici, era per fer exaltar la gent, no? I que havien de prendre les armes per la causa austriacista. Avui en dia no ens en calen ja de plans d'aquests ni mentides, perquè per escalfar-nos encara més amb aquest jou que no ens deixa viure en llibertat. Els atacs a la llibertat de la nació són constants, econòmicament, en l'àmbit cultural i educatiu, com es comentava abans el bon amic José Ignacio, i sobretot pel que fa a la llengua. Homenatges a la Divisió Azul, esquarterament de la llengua i de la nació, no es pot dir Països Catalans, no es pot dir País Valencià, doncs ho diem ben alt, País Valencià, i en català, no amb la pau.
I és per això que aquest acte sintetitza un homenatge als patriotes que han donat les seves vides, que han ofert la seva vida a la nació, des del Pacte dels Vigatans de 1705, que ho va iniciar tot, com deien ara, fins a la derrota del 1714, amb el decret de nova planta, que suposava la fi de l'estat català i tota la repressió que va venir després, no? Però també fins a la contemporaneïtat d'ara, no? Guillem Agulló i els patriotes dels nostres dies, no els podem oblidar, perquè de guerres n'hi ha hagut moltes, d'algunes se n'ha escrit la història, d'altres s'han silenciat, però portem 300 anys en peu de guerra i la bandera negra encara és alta. I per això l'acte l'hem muntat per fer un recorregut des d'aquí fins a l'ermita de Sant Sebastià, el lloc on es signa el pacte, i acabarà un altre cop a l'entrada del poble, a la pedra estelada de la Independència. Una pedra que ha posat la societat civil, en aquest cas l'Assemblea Nacional Catalana, que col·labora en aquest acte, la societat civil que construïm el dia a dia del nostre horitzó de llibertat. Una pedra que han intentat esmicolar, que han intentat vexar, però que es manté ferma. I així com l'entrada a la Guerra de Successió fou gràcies a la gent lliure que signà l'aliança amb els anglesos degut a que la Generalitat de Catalunya estava segrestada sota el règim del tirà Virrei Velasco, avui també tenim una societat civil que ha empès el govern, escanyat, lligat de mans i peus des d'Espanya, a avançar decidit cap a la llibertat de la nació, però perquè sap que darrere hi té el poble, tota la nació. Tot seguit, el que farem és convidar-vos a l'acte de l'ofrena floral, al monument a Llorenç Tomàs, que és just darrere l'església, aquí a la plaça de la Rectoria, i esperem que sigueu molts els que ens acompanyeu a seguir amb la resta de l'acte, que consisteix en la caminada fins a dalt a l'ermita d'uns 45 minuts, i allà els miquelets estaran guardant les portes i els haureu de dir una contrasenya per poder-hi entrar. Si no, l'Alfred Bosch, que ve de Madrid, no sé ni si el deixaran entrar amb contrasenya. La contrasenya és Donec Perficiam. Donec Perficiam significa fins que ho aconseguim. I era un dels lemes durant la Guerra de Successió. Un cop us deixin entrar, si sabeu dir Donec Perficiam, us espera el doctor Llorenç Tomàs, que està a punt de fer la reunió secreta amb els cabdills vigatans. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure. Oh